li passa de què? Això no és un petó. Em permets un moment? Si tornes a fer l'idiota amb la Sofia, t'envio a Londres d'una bufetada. Sense avió. Ah, sí? Tu qui ets? El que paga l'espot. I si no vas amb compte, el que et trencarà la cara. Entesos? Posa'm en un altre. Jo he de marxar. Home, no em facis això, només queda un pla. Ho saps des del primer dia que havia d'agafar aquest avió. No n'hi ha un altre més tard? No, és l'últim i vull passar el Nadal a casa. Escolta'm, això està preparat en 2 minuts, de debò. Llum, com està això? Ho veus? Mira, no el puc perdre, aquest avió. No el perdràs, t'ho juro. Ja vinc.